que hem de dir que és, jugant un poc amb les paraules, profundament injust, molt injust, que carrega l'anterior mala gestió sobre els ciutadans perquè els augmenta d'una manera brutal els impostos i a més es redueix, com ja hem dit, els serveis, transport urbà, escoles públiques, etc., amb l'advertiment de l'anunci de possiblement més taxes i més preus públics en un futur. Un pla d'ajust, a més, que pretén acomiadar a desenes de treballadors i que, per tant, acaba convertint, com us deia al principi, en una estafa el lema más empleo y menos impuestos. Torno a insistir, menos impuestos que prometeren també quan ja coneixien quina era la situació econòmica perquè ja tenien damunt de la taula l'auditoria. I una altra passa del que pensen aprovar demà és el pressupost municipal.